responsable s'aventura a dir quan podrà funcionar del tot. Hi ha preocupació pels errors de funcionament de les línies 9 i 10, que són de fet les més modernes de la xarxa de Barcelona. Fins i tot el conseller Nadal s'ha reunit d'urgència aquest matí amb els responsables de l'empresa dissenyadora del sistema per treure'n l'entrellat. Manel Elias, quin és el problema exactament? Que els tècnics no troben l'origen de l'avaria? Sí, com dèieu, els problemes van començar dimecres i avui, 3 dies després, encara no s'ha explicat exactament què és el que està fallant. No sabem, per tant, tampoc quines reparacions són les que estan permetent millorar la situació. Avui recordem que la línia 10 funciona ja sense problemes i de la línia 9 només queda un trajecte entre aquesta parada, la de Bon Pastor, i la següent, que és Can Paixauet de la línia 9, per la qual no circulen metros. L'alternativa són de nou els autobusos n'hi ha 6 que recorren contínuament aquest trajecte. Ho fan, hem de dir, que molt buits, hi ha molts pocs passatgers que hi pugin i en algun cas hem vist l'autobús completament buit. Com diu, aquest migdia hi ha hagut una trobada entre 3 representants de Siemens i el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal. No en tenim els detalls d'aquesta trobada, però sí que hem de recordar que ahir el govern va obrir un expedient informatiu i va requerir a l'empresa Siemens que portés tota la informació necessària perquè es pugui investigar exactament què és el que està passant. Siemens és l'empresa responsable d'aquest sistema tan punter de regulació automàtica dels trens. Sabem que tècnics de Siemens han demanat també que els serveis avui a la línia 9 i 10 acabin a les 12 de la nit i no a les 2 de la matinada com és habitual, perquè volen seguir treballant aquesta nit i saber exactament què és el que està passant. Pel que fa a la polèmica de si aquests trens haurien de funcionar aquests dies que hi ha avaries amb conductor, el conseller de Política Territorial i Obres Públiques ha dit que aquest no és l'objectiu, que l'objectiu és que els trens funcionin de manera automàtica tal com es van dissenyar. El control remot dels trens funciona amb un doble sistema de comunicació. D'una banda, tota la via hi ha instal·lades unes balises que detecten el pas dels trens i comuniquen la seva posició al centre de la Sagrera. En paral·lel hi ha uns emissors de ràdio per on es transmeten les ordres al tren, ordres com accelerar o aturar-se i també la seva posició exacta. L'avaria ha provocat que en alguns trams no s'activin les ordres necessàries perquè funcioni la conducció automàtica dels trens. Això fa que el sistema de seguretat aturi els combois en el tram afectat. Es tracta de tornar a ajustar la relació entre el software del centre de control i el software instal·lat en els trens per tal que els trens obeeixin les ordres que el centre de control els dona en funció de la programació del creuament de línies i d'aquesta bifurcació important en Y que es produeix a l'arribar al terme municipal de Barcelona. Les proves de disponibilitat de serveis són l'últim pas abans de posar en marxa una infraestructura com una línia de metro. Es fa quan ja s'ha comprovat la seguretat de la instal·lació i que no hi ha deficiències tècniques. Consisteix a simular l'entorn més semblant a la realitat, amb vagons amb passatgers, amb l'objectiu de detectar totes les possibles incidències i tenir un procediment per solucionar el problema en el mínim temps possible. Tenir una incidència que està ocupant tant temps en resoldre's i que està costant resoldre's, bueno, indica que hi ha alguna cosa que no s'ha fet bé, que és les hores de servei que es tenien que fer prèviament abans de posar la cosa en marxa definitivament. Si no passa res, la Generalitat espera que l'avaria estigui totalment arreglada aquesta nit, 2 dies i mig més tard de l'inici de la incidència. Doncs just a l'altra punta de la línia 9 i molt lluny dels problemes d'aquests 2 últims dies ja ha tornat a funcionar la tuneladora de la zona franca, que es va haver d'aturar per la duresa del terreny. En les últimes setmanes ha perforat 300 metres i ha arribat al pou de foc Cisell. D'aquesta manera ja estan operatives les 3 tuneladores que continuaran treballant en la línia 9 i que fins ara ja han excavat uns 40 quilòmetres de túnel, és a dir, un 77% del total. Com els dèiem en començament,